Sala Plàtea de Girona, i la veritat és que avui tenim el gran honor de que ens hagi acompanyat a 2M, i la veritat és que li volem agrair que ens hagis dedicat uns minuts perquè sabem que estàs bastant enfeinat i, home, la veritat és que avui ens espera una nit a Plàtea, però sense paraules. Bueno, primer de tot, gràcies a vosaltres per l'entrevista. Tinc moltes ganes de que comenci la nit, hi ha molta expectació, som molts amics, hi ha molta gent coneguda i bé, esperem que sigui una cita important, no? Posem en situació la gent que ens està veient. Definim a 2M i a la seva música, al seu estil musical, com seria una sessió d'en 2M? Bé, és una mescla entre música electrònica i és una mescla entre techno i house, molt melòdic, a vegades una mica més rítmic, i bé, bàsicament m'agrada posar la música que a mi m'agradaria ballar, no? Amb molt de ritme, molta substància musical. Aquest és una mica el resum. A més, tenim, un DJ internacional, perquè recordem que ha punxat a sales tan importants com l'Space d'Ibiza o festivals com el Monegros Desert Festival. Una experiència que tot DJ ha de viure amb passió, i la veritat és que ho pots explicar de primera mà, això. Sí, va ser una experiència fantàstica a Monegros, precisament, i una miqueta cada vegada que toco a una discoteca diferent, a un club diferent, a un festival diferent, intento sempre absorbir el màxim d'energies possibles i disfrutar-ho de la mateixa manera, no? Però sí, sens dubte hi ha una sèrie de moments a la meva carrera musical als quals recordo amb especial carinyo. Com veus la gent de Catalunya? Ho veig molt bé, de fet, crec que tenim una ciutat que està molt a prop, que és Barcelona, que sempre ha tingut molta presència de música electrònica, molta oferta, i Girona, sens dubte, ha estat un punt molt important, sobretot en aquesta frontera amb França. Hem tingut clubs fantàstics aquí, com el Blau, la Sala del Cel, el Raig d'Ing, que segueixen fent coses, hi ha una iniciativa encara latent de la història de la música electrònica aquí a Girona, i crec que una miqueta som tots hereus d'aquesta història, no? I, bueno, una miqueta la proposta d'avui recull aquestes energies i intenta plasmar-la en un club on normalment és una proposta no nova, però sí que és veritat que és bastant novedosa aquesta temporada i amb aquesta nova direcció que hi ha a Plàtea, no? Que han apostat per fer una festa una miqueta diferent. Parlem una mica d'estils musicals, deies tu que el tema Deep House és un inclús estil musical que arreu del món té molta repercussió. Concretament, a les nostres comarques, com ho veus, això? Bé, aquí a Girona sempre hi ha hagut una mica els dos bàndols, no? Una mica de la zona del centre, on hi ha hagut una música més propera al que és la música que podem escoltar a la ràdio, la gent li agrada molt cantar les cançons, etc. no? I una miqueta teníem el Blau, la Sala del Cel, on s'escoltava una mica més alternativa, més propera al que és la música electrònica, etc. Llavors jo crec que el que ha passat una miqueta aquests dos clubs al tancar i al quedar-se amb molta gent orfa d'aquest tipus de música, hi ha una miqueta aquestes ganes, no? Realment de tornar a fer-hi coses, i jo crec que és molt positiu que de tant en tant es facin propostes com aquesta i es vagin a poc a poc recuperant una miqueta aquest esperit de la música electrònica a Girona, perquè crec que hi ha molta gent que és molt aficionada a aquest estil i crec que és molt positiu barrejar una mica els dos públics, primer per recuperar una miqueta aquesta essència i segon per introduir tota aquesta gent a nous sons. A les emissores comercials del nostre país trobes a faltar aquest estil musical? Més que trobar-lo a faltar, jo crec que hi ha d'haver-hi una ràdio per cada cosa i un espai per cada cosa, no? Llavors, cada ràdio ha de decidir una miqueta per lo que vol apostar. Trobar a faltar o no, jo crec que avui, gràcies a Déu, amb el tema d'internet, et pots moure per diferents branques i pots buscar una miqueta i trobar el que tu vols, no? Últimament, ser DJ ara és més fàcil que fa, per exemple, 10 anys. Les noves generacions, què els hi podríem dir? Sobretot paciència, dedicar-hi moltes hores i sobretot més potser punxar el que t'agrada o punxar perquè la gent que balla a la pista s'ho passi bé. Quina valoració
en podries donar? Molt bona pregunta. És una mescla de les dues coses, jo crec. Sobretot el que han de tenir, jo crec, o almenys és l'experiència que a mi m'ha servit i és el que m'agrada veure d'altres artistes, és caràcter, és veure aquella singularitat, aquell punt de dir, ei, mira, aquest és el meu discurs musical. Dintre d'aquest discurs musical sí que és veritat que la figura concreta del discjockey, el ser diferent a un concert, potser una actuació més d'un grup musical, el ser un discjockey, una miqueta la missió del discjockey sempre ha estat fer ballar a la pista i adaptar-se una miqueta al públic, tenir un ull posat a la pista, no? Llavors, dintre del seu discurs musical, que sí que ha de ser molt personal, saber-se adaptar una miqueta, no? Llavors, jo crec que és un equilibri entre les dues coses, ni una ni l'altra, és un equilibri. Parlem de projectes de futur, alguna cosa al forn que la nostra audiència pugui saber? Doncs mira, ara fa poc he tret l'àlbum, que és el que estic presentant avui aquí. Ha estat una feinada d'àlbum, la veritat és que estic molt content que per fi hagi sortit. Ara vull descansar una miqueta, en tot cas sí que venen molts de remixos nous. Estic remesclant a Ume, que estic remesclant a Marc Fanchuli, estic remesclant a Chusi Ceballos, a Robert Babich. Hi ha una sèrie de remixos que venen ara que tinc moltes ganes de que surtin, no? I bueno, és una miqueta sempre tenir aquests reptes creatius per seguir treballant i seguir fent el que m'agrada i és la meva passió, que és la música, no? Vies de contacte per si algú es vol posar en contacte? Mira, el més senzill és que aneu a dosem.net, que és la meva web principal, i allà teniu tots els e-mails i xarxes de contactes, una miqueta el nucli, una miqueta per anar tot plegat, no? Molt bé, doncs Dosem, esperem que tinguis una gran nit avui aquí al centre de Girona, a la sala Platea, i que puguem gaudir tots de les teves sessions. Com sempre, has estat fent arreu de les nostres comarques i arreu dels països. Que vagi molt bé, bona nit. Moltes gràcies a vosaltres.